Montse Pineda és coordinadora d'incidència política de Creación Positiva. Porta 19 anys treballant en organitzacions d'atenció a les persones que viuen amb el VIH i de defensa dels drets sexuals. Actualment és la presidenta del Comitè 1 de Desembre, plataforma unitària de les ONG SIDA de Catalunya. Per començar la entrevista utilitzaré una frase que de fet és teva, que de fet és el títol d'una de les ponències que heu fet en els darrers anys, que és allò de què parlem les dones quan parlem de sexualitat? Pregunto. De fet, parlem de moltes coses i parlem de més del que sembla, no? Nosaltres hi ha un estereotip i que patim les dones en general, que és que les dones no, ja no tan sols no és que no tinguem sexualitat, sinó que a més no parlem d'ella, no? I això no és veritat. El que passa és que parlem en els espais en els que nosaltres ens sentim segures, no? I crec que és molt important trobar aquests espais, oferir aquests espais perquè les dones realment puguem parlar de sexualitats, no? Del que és probable que no parlem tant és del sexe entès com a pràctica sexual, no? I també això és un mite, perquè sí que és cert que les dones cada vegada més, no? Per una qüestió d'educació, òbviament, estem parlant cada vegada més del que ens agrada, no? En les nostres pràctiques sexuals. Però com anem molt més enllà, o per almenys la idea nostra o meva, és d'anar molt més enllà de lo que són les pràctiques sexuals i parlar de les sexualitats com una construcció social real, no? Pues, òbviament el que estem parlant són d'identitats, de plaer, de desig, de dolor, de violència i també de relacions, no? Con lo qual, efectivament, les dones parlem de sexualitats. Tu portes 19 anys treballant amb organitzacions diverses, amb el tema del VIH, de tot el que és la prevenció, l'atenció, amb el tema de drets en salut i drets reproductius de les dones i de les persones en general, però què ha evolucionat? Què ha canviat en aquests 19 anys? Hem anat a millor, hem anat a pitjor, s'han fet grans salts? Com ha anat tot plegat? Bueno, primer he canviat jo, però a part d'allò que les canes han estat mantenint-se durant tots aquests anys, ha canviat no solament la manera d'abordar aquests temes, sinó la pròpia societat en general, no? Avui fèiem una reflexió a l'entitat, però fèiem una reflexió amb un grup d'amigues també l'altre dia, no? De lo poc que ens adonem, no? De com s'han anat transformant les nostres vides. No parlo de les vides personals solament, sinó de les vides polítiques i associatives d'incloure el concepte aquest, no? de drets sexuals que per nosaltres és absolutament tan important. Quan dic per nosaltres m'estic referint a les feministes, no? Les feministes que estem implicades en els diferents moviments socials, no? I per mi ha estat important aquests 19 anys en el que jo vaig començar a treballar sobretot amb dones que vivien amb el VIH, no? I jo he anat veient la transformació de la vivència que tenien aquelles dones en aquell moment i la vivència que tenen en aquests moments. Hi ha coses que desgraciadament no han canviat, que té a veure amb una part de l'estigma de la societat, però evidentment sí que hi ha hagut un altre tipus de resposta, no? Provocada precisament per l'empenta que hem donat algunes associacions, algunes persones que ja no hi són, que ja han mort o simplement que s'han jubilat de l'activisme, no? Però hi ha temes que les polítiques més, les polítiques amb P majúscula, no? Que han absorbit gràcies a l'empenta del moviment feminista, del moviment LGTB, dels diferents moviments que han anat pressionant a la societat, no? perquè les coses realment poguessin canviar, es fessin lleis que potenciessin la igualtat o que facilitessin, en tot cas, reflexionar sobre aquests temes a nivell més públic, no? I en aquesta evolució, les dones lesbianes, quina és la visibilitat? Ha tingut la mateixa evolució? Quin paper d'alguna manera hem anat tenint i quina visibilitat hem anat tenint en els diferents moviments? Les dones lesbianes en els diferents moviments ha estat, o jo crec que hem estat, absolutament transcendentals per poder entendre la història dels moviments socials o els moviments en el que s'ha defensat de forma més activa els drets humans o els drets sexuals nostres. Quan dic nostres no me refereixo exclusivament de les dones lesbianes, sinó precisament de tothom. I jo crec que el que hem estat o el que hem aportat és des de la generositat
de la nostra manera d'entendre el món. I jo crec que, evidentment, i això si vols ho podem anar parlant, però jo crec que això no té preu, o no té preu, i ha tingut moltes conseqüències realment per la vida de moltes de les dones, no? amb malalties, però també han tingut, pues, moltes dones han acabat decebudes d'aquestes diferents tipus de lluites. No? Les dones lesbianes han estat superinvisibles en un determinat moment, però quan hem tingut presència, hem tingut que d'alguna manera imposar la nostra agenda en els diferents moviments, i això ha tingut un desgast molt, molt important. No? En els diferents moviments, no solament dintre del propi LGTB, sinó el propi moviment feminista, no? Inclús amb altres moviments que ara, en aquests moments, sí que d'alguna manera s'assumen, no? a la defensa dels drets sexuals com uns drets humans, però que no sempre ha estat així. No? I jo crec que és important, i que ho hem tingut molt clar des de l'inici, no? les dones lesbianes que hem estat visibles, precisament des de la perspectiva, jo crec que des de la perspectiva de que érem dones amb un alt contingut o amb una visibilitat feminista, perquè jo crec que això ha estat transcendental, perquè les dones lesbianes que han estat visibles tenien un discurs molt més enllà de la visibilitat d'una opció, no? sinó que el que s'estava plantejant era precisament que el que estàvem escollint no és un món solament per nosaltres, sinó un món que volíem interpretar des del nostre punt de vista. No? I el tema del sexe i del VIH entre lesbianes, de fet, depèn amb qui parlis, depèn de les estadístiques, de fet la prevalença és una de les coses que sempre es va parlant. De fet, amb algunes de les entrevistes que hem fet, hi ha gent que nega que hi hagi prevalences, hi ha gent que no és que la negui, sinó que pensa que hi ha d'altres, inclús amb una coneguda comuna que hem entrevistat, arriba, hi ha una frase que diu el problema de les lesbianes no és el dental dam, sinó la voldam. No? És a dir, que hi ha altres prevalences en salut a les quals hauríem de donar importància i no se'ls dona. Jo crec que el tema clau en les dones lesbianes és precisament la invisibilitat dintre dels problemes que podem tindre de salut. Però jo no aniria tant a un posicionament tan biomèdic, sinó un posicionament de drets. Les dones lesbianes tenim dret a protegir-nos, a cuidar-nos i a viure amb el que se suposa, no? que és precisament la salut, que és gaudir de la nostra autonomia, gaudir de la nostra vida. I precisament no és tant si és una qüestió de prevalència o d'incidència dintre dels nostres diferents col·lectius, no? en aquesta etiqueta de dones lesbianes, sinó precisament crec que hem d'anar molt més enllà, sinó parlar del dret a la salut de les dones, no? i què necessitem per poder tindre precisament els estàndards, els mínims, però també els estàndards de salut que necessitem. No? I sí que necessitem reflexionar sobre les sexualitats de les dones. Jo crec que, evidentment, no hi ha una prevalença del VIH a les dones lesbianes, és obvi que no està així, però a mi particularment el fet de que això no sigui un argument per, en tot cas, poder parlar sobre les nostres sexualitats. No? I no és el mateix parlar de les sexualitats de fa 20 anys, del que podíem entendre com les sexualitats de les dones lesbianes, que les que en aquests moments s'estan donant, no? amb determinades pràctiques de risc que s'estan donant. No? Ho dic perquè jo crec que hi ha una manca de reflexió sobre quines són les sexualitats, no? i quins instruments podem utilitzar en tot cas per prevenir, no solament el VIH, sinó un exemple és el virus de papiloma humà, no? la manca d'informació que hi ha amb les dones en general i les dones lesbianes en particular és absolutament una clara vulneració del nostre dret a protegir-nos, a cuidar-nos, no? i puc parlar d'altres ITS. No? I no és tant si utilitzem o no les mesures, sinó tenim informació per poder-les utilitzar, la resposta és no. Els professionals segueixen sense estar preparats per realment poder oferir la informació i l'educació que necessitem, els instruments, els tríptics, la informació que es dona. És absolutament insuficient, no? però al mateix temps hi ha temes dintre dels diferents col·lectius que podem formar part de l'etiqueta de dones lesbianes, no? d'aquesta manera d'entendre la nostra sexualitat, les nostres vides, que són veritables
problemes de salut i que no han estat mai abordats, i no solament el tema de l'alcohol, no? com deia la nostra companya comuna, sinó altres temes que són igualment importants, el tema del càncer de mama, no? Per exemple, és un tema que patim, que hi ha evidència científica, no? En aquesta manera biomèdica d'entendre la salut de les dones, que hi ha una prevalència major, no? Per molts motius. I la història no és solament fer un screening, no solament és fer-nos mamografia, sinó entendre com funciona el nostre cos. I encara això és un repte, no? No és un repte solament per la sanitat pública, no? Que és necessari que la incorpori, sinó per les pròpies organitzacions, no? I fins i tot per el propi activisme de les dones lesbianes, no? Aquest tema jo crec que és absolutament important per això. Con lo qual jo crec que és molt complexa el tema de la salut en les dones lesbianes, però no per la patologia en si o per les diferents patologies, sinó per la manca de voluntat de poder abordar això des d'una perspectiva de drets, perquè per mi no és un problema de prevalença, és un problema de dret a l'educació, a l'autonomia, a la vida en general, a la vida vivible, no? De fet, el tema dels drets i el tema d'aquesta visió més holística, no? De lo que serien les polítiques en l'atenció, la prevenció, la formació, en tot l'àmbit també del VIH, específicament, en tant que tu també ets la presidenta del comitè primer de desembre i d'alguna manera allà esteu totes les entitats coordinades, no? Esteu fent, doncs, jo crec que una evolució comuna en aquest sentit, no? Que possiblement fa uns anys no era possible, hi havia, diguem, uns discursos molt més sectorialitzats. Jo crec que la especificitat de moltes de les entitats és positiva perquè les necessitats s'han intentat abordar des de les nostres experteses i això ha fet d'alguna manera la necessitat de fer abordatges específics, no? I jo crec que això és positiu entendre-ho des d'això. Evidentment no és positiu si ho entenem des de l'atomització dels moviments, però sí que és important en tot cas, si no parlem des del concepte d'atomització, sinó d'especificitat, de donar resposta a les diferents maneres, no? De com el VIH, per exemple, afectava a les diferents poblacions, evidentment això ha estat positiu. El que jo crec que en aquests moments, i crec que és producte de la evolució d'alguna manera, no tant de l'epidèmia del VIH o de l'epidèmia de les ITS en el nostre país, sinó de les respostes que s'han estat donant, jo crec que s'ha anat evolucionant a un discurs molt més profund, no? O sigui, portem 31 anys d'epidèmia del VIH i ja és hora d'alguna manera que la resposta també sigui madura, no? Nosaltres com a societat vam reaccionar, vam fer atenció, però jo crec que el que estem fent ara precisament és intentar modular els discursos, no tant en un discurs més assistencial, que això ja està present, intentar garantir en tot cas la maduresa, no? El que realment ens reconeguin com que formem part del sistema públic, que ens reconeguin significa que ens donin sostenibilitat, no? O sigui, no pot ser que la situació de les entitats sigui la que és, de precarietat, no? o de manca de liquidesa, no pot ser això, perquè d'alguna manera està vulnerant, no? Bueno, d'alguna manera no, s'està vulnerant el dret de les persones a la seva salut, i això ha de calar, però per una altra banda, el que hi ha de calar és com aquests discursos han de ser més madurs, no? a la nostra pròpia societat. No? El que ens posa en risc no és tant solament la pràctica de risc que realitzem, sinó com les desigualtats estan condicionant la meva manera d'entendre el món i amb la qual cosa de posar-me en risc o de no poder d'alguna manera protegir-me en les situacions en les que jo estic. No? I crec que això és el que estem fent també algunes entitats. No? Estem reflexionant i compartint, no? Maneres, metodologies, discursos per anar molt més enllà dels propis interessos propis i de vegades poc ètics en algun moment històric, no? de la nostra manera d'haver estat funcionant. No? Però jo crec que el que està sent transcendental en aquests moments és que el discurs que ens uneix és que no podem permetre que la societat segueixi donant l'esquena, no? No solament a determinats col·lectius, en aquest sentit, a les persones que són seropositives, que viuen amb el VIH, sinó a qualsevol persona que estigui patint una situació de discriminació o de desigualtat. No? De fet, esteu parlant d'un tema de drets.
Estem parlant, quan dèiem un discurs més global, aquest discurs més integral, més enllà de la sectorialització, precisament, no només tampoc parleu exclusivament dels problemes que teniu les entitats, tant en el reconeixement com en el tema econòmic, que és evident que hi ha hagut passos enrere, però també esteu fent una crítica en l'actual context, diem, amb tot el tema de les retallades, del tema dels drets i de les polítiques que s'està fent en l'àmbit de salut pública pel que fa al VIH. Per nosaltres és molt important, o per lo menos jo crec que hem fet una reflexió molt, molt important sobre el tema de la vulneració de drets, no? Però no tant, insisteixo, no? No és un discurs, i jo crec que el que hem aconseguit és precisament posar en evidència que no és un discurs corporatiu, que és un discurs de garantia de drets, no? I el que exigim és que es compleixin els acords internacionals, els acords que ha signat Espanya, que ha signat Catalunya, no? I que d'alguna manera estan garantint la salut de les persones. I anar molt més enllà, fins i tot, de lo que són els propis serveis, no? Sinó d'una manera d'entendre la salut pública. Nosaltres, la meva pròpia entitat, no? Ens espanta veure, no? I dic que ens espanta veure, no? la visió tan limitada que moltes vegades tenen la gent que està en les administracions respecte als problemes de salut, perquè patologitzen d'alguna manera les persones, no? I de fet, igual, no? que les universitats, no? Que l'aprenentatge de molts dels professionals que estan en l'àmbit sanitari patologitzen a les persones, i això redueix la possibilitat de resposta de la societat, però també de resposta de les pròpies persones implicades en la seva pròpia salut. És com que l'altre té que vetllar per la meva salut, no? Quan és un fet individual, però des de lo polític, no? Des de que aquell cuidado que jo tinc de la meva salut té que veure amb la cura que la societat té respecte a mi mateix, no? Al fet de que jo pugui accedir en les mateixes circumstàncies a determinats espais, i ja no parlo de serveis, estic parlant d'espais, precisament jo crec que el que fa és anar a una visió més política, no? Política no de P, de partit, sinó de lo que podem entendre per política, que és escollir, no? Decidir. I en l'àmbit, clar, en l'àmbit del VIH, que hem parlat de drets, hem parlat d'accés als tractaments, hem parlat d'aquesta visió més general de respecte a la pròpia salut, però també hi ha un tema que és el tema de les teràpies, les solucions, la investigació, per exemple, amb el tema de vacunes, etcètera, no? Però sobretot sempre es parla, no? En l'àmbit del VIH, com que l'única vacuna o l'única solució és el tema de la prevenció. Com hem com podem treballar la prevenció? No hi ha solucions màgiques per al tema del VIH, però la prevenció és la línia, com l'hem de treballar, no? Tu tens, per exemple, una experiència pedagògica en aquest àmbit, no només amb el tema del VIH, sinó el tema de salut en general, salut de gènere, salut i drets reproductius de les dones, on també d'alguna manera has abocat aquest coneixement. Jo crec que precisament, o sigui, jo crec que hi ha dues parts molt importants a assenyalar. Una és precisament la part política, insisteixo en el tema, perquè crec que el que és important és que s'entengui, que es reconegui que la prevenció, si funciona, sí funciona, no? I que aquest és un tema absolutament cabdal, i con lo qual es necessita garantitzar, que aquest és la clau, que aquesta prevenció pugui tindre els recursos necessaris. No em refereixo a recursos econòmics, sinó a recursos de formació, recursos d'ideologia, no? Necessaris perquè es pugui dur a terme, no? El que no pot ser és que l'Església catòlica, ultracatòlica, que en aquests moments està donant discursos antidrets, ja sigui antidrets LGTB, antidret del dret que tenim les dones a avortar de forma lliure i gratuïta, dintre de més del sistema, òbviament, tot això està condicionant aquests discursos de prevenció, con lo qual precisament el que crec que hem de posar en evidència és que la prevenció és un fet també polític. Les dones hem après això molt clarament des del feminisme, no? Des del concepte aquell clàssic de que lo personal era polític, pues això, no? La prevenció és un fet polític, no? El fet, per exemple, que a la cura, no? de molt més enllà del preservatiu, de la utilització d'un Tandan o de la utilització d'una xeringa neta, etc. Va molt més enllà d'això, no? Significa
poder ejercir el dret a la educación, ¿no? Y eso es absolutamente trascendental, sobre todo en aquellos días en el que la educación sembla que es un pou, en todo caso, de conflicto y de manipulación, ¿no? Para algunos temas. Cuando la educación dentro de las escuelas, por ejemplo, que es podría estar realizando es para hacer a la gente más autónoma, ¿no? Y el que estem intentant amb la educación es fer mà d'obra més barata, ¿no? Y eso está claro, pues, amb las retalladas, amb el tema de las becas, etc., ¿no? Con lo cual, el que estem posant en evidencia es que para poder hablar de prevención es necessita haver garantit un món just, perquè un món equitativo, un món ètic, perquè això es pugui garantir. Y por una otra banda está la responsabilidad que tenemos todas las personas respecto a la prevención, ¿no? Respecto a cómo puc cuidar-me yo. Y eso tiene que ver amb un altre P, ¿no? Que es la de poder. No tothom tenim la mateixa capacitat, la tenim per ser ciutadans, però en aquests moments aquí a Catalunya, a Espanya, per exemple, les dones tenim menys poder, no? No és que tinguin menys poder, però hi ha un poder patriarcal, no? Que condiciona la nostra manera d'entendre les sexualitats, con lo qual tenim o patim, més que tenim, no? Aquesta situació que moltes vegades ens posa en risc, no? Infectar-nos de VIH o infectar-nos d'una altra ITS o de morir, no? Però hi ha un altre P, no? Respecte al tema del poder, que són les persones immigrades, no? O sigui, el fet, per exemple, que no es pugui accedir en les mateixes condicions que una persona amb un DNI, perquè sigui espanyola o perquè sigui catalana, òbviament això és una vulneració, no? I això és poder, perquè en realitat és poder econòmic, és poder del fet d'haver nascut en un lloc i no haver nascut en un altre. Con lo qual, aquests arguments fan que a nivell individual, a nivell personal, a nivell personal entès des d'aquesta perspectiva, també això dificulti, no?, la manera que jo puc fer la prevenció. O els anomenats, que a mi és un terme que políticament em genera bastant conflicte, que és el HSH, no?, els homes gais o els homes que tenen relacions sexuals amb homes, no? Hi ha un element absolutament transcendental que té que veure amb el poder, no? El poder econòmic entre els homes i totes les desigualtats que entre els propis homes, els homes gais, existeixen respecte al concepte aquest de poder, no? El fet de que siguis immigrant, el fet de que siguis pobre, el fet de que siguis lleig, el fet de que siguis jove, el fet de que siguis gran, el fet de que siguis un friqui, no? Tots aquests elements són els que precisament condicionen, no?, la P de prevenció. Uh-huh. Bueno, hi ha una altra P, no?, que seria el tema de la pluralitat, no?, que des d'aquesta perspectiva, no?, d'acceptació d'allò desigual o allò de diferent, no?, que d'alguna manera de la diferència sexual, com precisament el poder s'està exercint, com tu deies, no?, des de l'educació, des del control de l'educació, el control de la cultura, i com tot això té una ideologia, i darrere d'una ideologia hi ha uns lobbies ideològics però també econòmics, i això està afectant directament a la salut de les dones i dels homes en el nostre país. Mira, avui ens ha arribat dic precisament avui, no?, ens ha arribat un email d'una mútua que a través de, precisament, està oferint, no?, els serveis de salut, no? I llavors, bueno, l'he contestat perquè eren en un principi a la Generalitat, no?, familiars de la Generalitat, no?, i persones que estan treballant a la Generalitat. I m'ha sorprès, pues, que ens arribés a la ONG. Llavors li he escrit a la persona que ens havia escrit i li he preguntat: tu saps on estàs escrivint? I llavors, bueno, m'ha dit: sí, perquè sí, soc conscient que som una ONG, però com esteu vinculades amb la Generalitat, també us oferim aquesta possibilitat, no? Llavors ha estat molt interessant, perquè em diu, clar, el fet, ha degut mirar, no?, qui érem, no? Llavors em diu, no?, el fet de que som dones, sou dones, no?, nosaltres oferim més del que ofereix la Seguretat Social, no?, el concepte aquest absolutament arcaic de lo que és la Seguretat Social, no?, i que no sigui, nosaltres us oferim tot, deia, no?, i no realment el que la Seguretat Social ens pot oferir. Clar, a mi m'ha fet pensar una cosa, és com el que m'estan oferint en un servei públic, que és el que nosaltres estem defensant, precisament és el que ha estat menys contaminat per als interessos privats. Con lo qual, que a mi em facin mamografies cada 6 mesos que m'estan posant en risc, o em facin citologies quan no són necessàries cada any, si jo no tinc cap tipus de problema de salut, el que estem fent és
medicalitzant, no? I patologitzant de alguna manera la salut, no? Això ho deia perquè evidentment el que estaves plantejant, el que estàs plantejant respecte a la salut i respecte a aquests temes estan molt condicionats també amb els interessos, pues això de les farmes, estan interessats pues això, no? De patologitzar totes les diversitats. I un exemple claríssim és tot el tema de la transfòbia i la patologització de les persones trans, no? Això és absolutament, no solament és una vulneració dels drets humans, sinó que des del concepte de les diversitats, no? I de les diferents identitats que podem tenir les persones, tot el tema de la patologització dels col·lectius trans o de les persones trans, òbviament és algo a reflexionar i té que veure, no? Precisament amb catalogar-nos, no? I a posar-nos les etiquetes, que són molt útils per a la societat, perquè quantes més etiquetes tenim i quan més rígides estem, més controlats estem, no? I això jo crec que és algo que tampoc hem après suficientment moltes vegades per donar-li resposta. I això és una crítica que puc fer al moviment LGTB, no? El moviment clàssic de LGTB, que o hem estat, no? O que no hem fet una reflexió. Perquè clar, moltes vegades parlem de diversitat solament referida, no? al col·lectiu, no? Com si fos un nucli, no? Quan els diferents col·lectius que formen part, no? d'aquesta diversitat és molt més ampla, no? Igual que el col·lectiu d'heterosexuals. No? Evidentment, des d'aquesta perspectiva, és una perspectiva de que la norma, és com un reconeixement de que la norma és lo heterosexual, no? I que lo divers és el LGTBI, no? No. Lo que és divers és són tot les maneres de la expressió de les diferents identitats i crec que és algo que no hem estat capaços de donar-li la volta i d'utilitzar-la políticament, no? En aquests moments... En part no creus que també s'ha donat, en part, s'ha donat una volta, és a dir, moltes fòbies, molta gent que érem exclosa del sistema, no? En tant que sistema que no acceptava la diferència ni aquesta diversitat LGTBI, ni de dones, evidentment, no? Una societat patriarcal, misògina, amb uns estereotips molt determinats, també ha sabut donar la volta, bueno, el capitalisme s'autofagocita i es recrea, no? I d'alguna manera ha creat un mercat específic, no? Ha creat, doncs, no hi ha productes específics, sinó, bueno, reconeixements, la lesbofòbia o l'homofòbia, no? Inclús diria, en part, la transfòbia ha acabat sent, bueno, espais de negoci i, per tant, s'ha posat de moda, no? D'alguna manera, és allò de ser gai o lesbiana, bueno, ha començat a ser normal o ha entrat dintre de la normalitat, però jo crec que ha entrat dintre de la normalitat moltes vegades pels referents públics, però no únicament, sinó també pels referents de negocis, és a dir, que un anunci posi dos dones o dos homes besant-se o en una relació de parella ha acabat sent importantíssim a nivell social, però o en un impacte social. Però això no és diversitat, perquè tu quan estàs davant d'una ginecòloga, per exemple, no? o d'un ginecòleg, el que et pregunta és quins mètodes anticonceptius. Vale? Vull dir que també hi ha una doble lectura. I tu quan li dius, no, mira, és que no utilitzo mètodes anticonceptius, però com que no utilitzes mètodes? Bueno, és que no els necessito, no? Pregunta'm si vols com em protegeixo del virus del papiloma humà, però no necessito anticonceptius, perquè la meva pràctica no té que veure. Jo crec que aquest consum d'etiquetes, perquè és el que estaves plantejant, que són consums d'etiquetes, no ha arribat allà. I sí que hi ha com un doble, jo crec que hi ha com un doble nivell, no? Sí que és cert que hi ha una normalització de l'etiqueta, però hi ha una normalització de qualsevol etiqueta que sigui venible, o sigui, que es pugui vendre. Però en realitat, no, jo no crec o no estic tan segura de que hi hagi un reconeixement, no? de que són persones iguals i diferents, no? en aquesta igualtat, però totes les persones. I que el que tenim que parlar és d'autonomia de les persones i del poder garantir que hi hagi una estructura de garantia dels nostres drets. Però en aquest desnivell, o sigui, en la quotidianitat, encara hi ha problemes
importantes, estigma y discriminación a las personas LGTB, porque de alguna manera estén venent etiquetas, pero encara avui en día hay problemas. Es que no soy del tot optimista, o sigui, yo creo que se ha hecho un gran esfuerzo y que la sociedad avanza muchísimo, es obvio, ¿no? Pero en la cotidianidad tú estás escuchando a la gente y la gente no vol que el seu fill sigui un maricón o vol que sigui una bollera, no. No volem de alguna manera. Una otra cosa es que hi hagi después una reflexión sobre eso, pero desgraciadamente las arrels no son realmente de libertad. Porque si fuesen lliures, realmente no estarían hablando de un sistema capitalista como estén hablando de un sistema patriarcal, porque es que el sistema capitalista y el sistema patriarcal tienen la mateixa mare y el mateix pare. Y el problema básico es que, de alguna manera, ¿no? Lo que estabas planteando, ¿no? De que ens embolica, ¿no? Es como el joc de màgia, ¿no? Y ahora estas etiquetas ens funcionan. Pero la real no nos hace ser lliures. S'autofagocita, ¿no? Nosotros, sí, de alguna manera, hem reivindicat las etiquetas y estas etiquetas forman parte después de un mercado. Pero de un mercado que, o sea, amb el que deies y el que s'ha anat dient también, ¿no? Es allò de les lleis van sempre per darrere del que pensa la societat, ¿no? En algún momento, cuando van haver-hi lleis avançades o políticas avançades, que en todo caso también podemos hablar, ¿no? De qué tipo de políticas LGTB están havent-hi en positivo y negativo, doncs también es deia, no, ahora per primer cop va la societat, ahí va la política o las propuestas políticas van per davant de la societat. De fet, estem parlant sempre de tòpics perquè quan topes amb la quotidianitat és quan bueno, vas a l'arrel de les coses, no? Però sí que hem de bueno, fent pedagogia política o fent pedagogia social es poden fer i dir moltes coses i això va quallant i està arribant a la gent, no només en l'educació, en la cultura, sinó en les propostes polítiques, diguem, transversals, no? Jo crec que el eslògan de això no és una crisi, és una estafa, es pot aplicar absolutament lo mateix amb el tema del patriarcat. O sigui, les etiquetes o la diversitat és una estafa, perquè en realitat se segueixen mantenint d'alguna manera. O sigui, seguim encaixonades en una forma de no ser lliures i de no escollir. Tu i jo hem tingut, i en temps passats, no? Hem tingut un debat sobre això, no? O sigui, per exemple, el defensar que ser lesbiana és una opció, no a tothom li agrada escoltar-ho. És molt més fàcil dir que has nascut sent lesbiana i que no tens cap altra manera, quan en el meu cas és una opció. O sigui, jo soc conscient de que puc escollir ser lesbiana, puc escollir tindre relacions sexuals heterosexuals, vull dir que és plàstic el tema de les identitats, és una qüestió plàstica, és una qüestió líquida, no? I jo crec que precisament el que posa en evidència aquesta plasticitat, aquesta liquidesa, és el concepte d'opció, no? Hi ha grans moviments i els moviments d'alguna manera que estan mobilitzant o que estan determinant les polítiques més micro, no? Dintre de les pròpies organitzacions, precisament creuen, no? Que són orientacions que tu has nascut i que el pes de la societat no té tanta importància, no? amb el fet del que vols ser, no? I això també es tradueix en el que són les polítiques LGTB, no? En un pla d'acció, en una llei, no? No és tant si cap a on tenim que anar el model de societat que volem per garantir el dret de les persones LGTB, sinó si el món en el que ens volem integrar és un món realment en el que em permet escollir com vull viure, que jo crec d'alguna manera que és el que ens manca, no? És pensar sobre com realment volem viure, no? En el món, no? És absurd que estiguem pensant en fer una llei, i ho dic així, i sé que pot ser una llei en aquests moments de tracte, de bon tracte, no sé què, quan la estructura social és de maltracte general a tota la societat, a través de les retallades, a través d'un món en el que s'està
ens ha convertit en consumidors i en consumidors fins i tot de drets. És que és terrible, o sigui, el que està passant en Uganda, el que passa a Mali, el que passa a Mozambique, el que passa a Colòmbia, són consumidors de drets. No és que els estats garantitzin o els països garantitzin els nostres drets, és com un fet absolutament estrany, però que és de la lògica capitalista que arriba fins i tot en aquest sentit, no? A un sentit de pensar la identitat com que la compres, no? Que compres, ja no parlo del consum de sortir, no? En el anomenat gaixample, sinó estic parlant de la possibilitat de que jo em pugui petonejar a Sants amb una altra dona i ho faci una mica més enllà i tingui unes repercussions, no? És la compra del dret, el fet de tindre un estatus, no? En aquesta societat. És... Con lo qual és com, vale, la llei perfecta i a més aposto per ella i crec que sóc una de les defensores de la necessitat de lleis específiques, però per pensar, és necessari pensar un model de en quin context es donen aquestes lleis, no? Quan realment els estats o els governs en aquests moments no estan garantitzant cap dret, no? No està garantitzant el dret a la vida que jo tinc, a una vida digna, no? Perquè jo crec que el que no hem aprofundit, fins i tot els moviments LGTB o els moviments feministes, precisament són quin és el model de societat que volem, no? I jo crec que és una cosa que encara està pendent, no? Òbviament hi ha determinats governs, hi ha determinades tendències polítiques que es queden fins i tot, ja no parlo del model social, sinó del model de drets que no volen escoltar parlar, no? En aquest sentit. I sobretot quan va molt més enllà de lo aparent, no? I crec que no és necessari que digui noms i cognoms, però hi ha polítics que han demostrat la seva homofòbia i que presideixen grups parlamentaris, no? O estan a Madrid o...